Com serà el món l'any 2030? Tindrem ciutats sostenibles? Viurem plenament digitalitzats? Què menjarem? Farem servir energia neta? Tothom tindrà els mateixos drets? Al setembre de l'any 2015, les Nacions Unides van aprovar l'Agenda 2030 amb 17 objectius de desenvolupament sostenible per protegir el planeta i fer un món més just, pròsper i en pau, on tothom hi tingui veu. I com hi contribueix Catalunya? El Govern de Catalunya ha aprovat el Pla Nacional de l'Agenda 2030. Són més de 900 compromisos com ara garantir la igualtat d'oportunitats i un sistema de salut universal i equitatiu, assegurar una vida digna o garantir un entorn de qualitat i saludable fomentant les energies renovables. Amb el Pla Nacional de l'Agenda 2030 posem el nostre gra de sorra per transformar Catalunya i millorar el món. Assolir els 17 objectius és cosa de tothom i no podem deixar ningú enrere. Fem realitat l'Agenda 2030. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs.